La festa de pagès de Llanars ha tornat al format de l'any passat, amb menys actes i el Camp del Toro com a escenari principal. Tot va començar com una idea d'un ramader del municipi i finalment ha esdevingut una de les celebracions més conegudes de la vila, aplegant any rere any centenars d'assistents curiosos per conèixer les feines de pagès. No va ser un ramader, Miquel, Miquel de Can Galló, que té molta idea amb el tema del món ramader i va començar a parlar amb els pagesos i amb l'altre ajuntament que hi havia abans que nosaltres i van començar a fer aquesta festa com una cosa de tradició. De fet, l'objectiu principal és precisament aquest, donar a conèixer la tradició de la vida de pagès. Que la gent doncs, que ens visita s'assabenti una mica del món rural i les feines que hi ha, no? Que moltes vegades doncs, veiem passar tractors per la carretera però no sabem ni per què serveixen. Doncs aquí en un matí ho explicàvem bastant tot i sobretot la tradició i d'on venim. Tot i el canvi de format, l'organització creu que la participació de la festa celebrada aquest cap de setmana ha estat bona, adaptant els actes a les mesures de seguretat per fer front a la pandèmia. El que diem, no estem sota mínims, però doncs, mira, ho hem suplert una mica, doncs, com que no podem anar tanta gent dins l'església, doncs ja l'any passat la van fer aquí fora i creiem que és molt maco fer una missa aquí fora. Tenim uns mossens que s'enrotllen molt i van fer la benedicció aquí al Camp del Toro i ara doncs una mica de missa i una mica d'esmorzar i bueno, una mica de vermut i cap a casa. La festa va començar amb una trobada de tractors per seguir amb la missa i la tradicional benedicció i acabar amb un vermut popular.